l'havien posada. I bueno, la creu de terme, perquè això anava la creu de terme amb Sant Daniel. Perquè això és de parlem que era Sant Daniel. No és, ara és Girona, però en aquell temps era Sant Daniel. Per tant, Feia de límit. és la creu de límit, és la creu de terme que en deien. Hi ha molts puestos i hi ha creus d'aquestes. Doncs aquest ve el nom d'aquest petit poblet que se'n diu la Creueta. I aquí ja us dic, aquesta creu ja l'han tirat a terra moltes vegades, aquesta mateixa. Aquí hi ha gamberros que hi havia hagut, però la creu primitiva era aquesta que hi havia hagut. S'assembla molt però no és igual. És més prima, no? És més alta i més estreta. Però està allà mateix, no? Sí, és allà mateix. La base és la mateixa. La base és la mateixa. Passa que aquí nosaltres sempre hem demanat que l'Ajuntament sí, ja que és símbol, no? És que això s'hauria de dignificar.